El Baxi Manresa va plantar cara durant tres quarts a la pista del líder invicte de la Lliga Endesa, un Real Madrid que només va poder sentenciar en els darrers minuts, tot i que ho va acabar fent per 100-78. En els instants inicials, els locals van dominar gràcies al tàndem format per l'ex-manresà Sergi Llull i el pivot Walter Tavares. Els vermells intentaven mantenir-se a una distància curta i un contraatac culminat per Rafa Martínez deixava un marcador de 25-18 al final del primer quart. Fins al final, els manresans anirien a remolc. En el segon, la tònica va ser d'intercanvi de cistelles entre els dos conjunts. Els visitants no deixaven que els blancs s'escapessin i el triple convertit per Mason posava el seu equip a només 5 punts, fet que provocava que Pablo Laso demanés un temps mort. A la segona meitat, els madridistes van fer un pas endavant en defensa i els jugadors dirigits per Pedro Martínez van tenir problemes per anotar. El rival, ara sí, obria forat, però tres triples de Etherton, Mason i Rafa Martínez i un tir a mitja distància de Sayus van fer que el Baxi Manresa clavés un parcial de 0-11 i obligués novament el tècnic local a aturar l'enfrontament. Tot seguit, el Madrid reaccionava i va tornar a marxar en l'electrònic. Els darrers 10 minuts no van tenir gaire història, ja que els blancs, liderats per un Facundo Campazzo que s'acomiadava de l'equip abans de marxar a la NBA, va deixar els vegencs sense opcions d'endur-se'n una setena victòria. Bueno, creo que hemos jugado con buena mentalidad y aguantando un poquito pues los arreones del Madrid, que porque ya sabes que bueno, pues que tienen mucho tiro exterior, mucha capacidad de jugar uno contra uno, y entonces yo creo que hemos estado bien, pero claro, cuesta mantener el nivel, ¿no? Cuando nos hemos puesto a 7, quedando pocos minutos del tercer cuarto, pues ahí hemos hecho un grandísimo esfuerzo para llegar a ese momento del partido, pero luego no, ya no hemos tenido continuidad y hemos tenido un mal final de cuarto y bueno, pues no hemos sido capaces de alargar nuestro buen momento más tiempo. Ara els vegencs afronten tres setmanes de descans, sense competició abans de rebre el Joventut de Badalona al Nou Congost, el dissabte dia 12 de desembre a les 6 de la tarda.